Angoixa i intriga era el que desprenia aquest dissabte al Centre Cultural amb l'obra L'habitació de Verònica. A l'escenari se'ns presentava una parella que era sorpresa per un matrimoni bocabadat per la gran semblança d'ella amb una noia anomenada Verònica. El matrimoni, antics servents de la família de la suposada noia, els Bravison, pretén que ella es faci passar per la Verònica per alleujar el patiment de la germana d'aquesta que segueix vivint en el passat. Un argument aparentment clar s'endinsa en una posada en escena inesperada. És amb grans girs de guió i múltiples canvis de personatges que l'obra aconsegueix que el públic es deixi portar i es deixi sorprendre contínuament pel gènere. Home, el bàsic és el text. El text és el que, com que va donant la informació del que realment passa i sobretot utilitza molts girs i moltes petites trampes, doncs evidentment és el guió, el text en aquest sentit, el que genera tot el... tota l'inquietud, tot el misteri que pugui anar seguint l'espectador. Amb tot això, l'habitació de Verònica, amb força èxit de públic, va aconseguir transformar el Centre Cultural durant unes hores en una angoixant habitació del 1968.